Si formo part de la història, diguem que sí. Vaig començar amb 5 anyets, vaig acabar amb 18. La tradició no es perd, és algo molt important. Això és una unió dintre de totes les parròquies. Sí que té algo especial en el sentit de que ens retrobem molta gent que ja havia marxat de l'esbar i estem una altra vegada junts. L'aprenentatge, la tècnica, el des de zero, és el Santana, els meus professors, que ara tinc la sort de ballar amb ells, és l'inici de l'esbar per mi. I que vinguin de cada esbar, que vingui una representació, serà molt maco, serà molt maco. Això quedarà per la història. Jo crec que crea una màgia especial i dona fe de la història de l'esbar, no? La quantitat de gent que ha passat per aquí, que no ens oblida, que no s'oblida de l'esbar i que està content de participar en aquest event. Representa un retrobament després de molts anys, representa poder tornar a pujar a l'escenari amb l'esbar Santana i representa també una commemoració doncs, a la gent que ha passat durant tots aquests anys i sobretot a la meva mare. Serà per recordar, serà emotiu, serà algo que es portarà dintre del cor. És algo... jo crec que està fet amb molt carinyo, molt entusiasme. Teníem ganes d'estrenar els nous balls i de celebrar el 70è aniversari de l'esbar Santana. I és molt especial, és molt especial. És un orgull perquè després de 36 anys ballant... La gent d'Escaldes poca cosa se'ls ha de dir. Penso que serà molt emotiu. Sí, és un orgull. És històric i emotiu. Molt emotiu. Jo ploraré, segur que ploraré.